Va, comencem? Vinga, som-hi! L'anterior retaule de l'ermita de Sant Cosme i Sant Damià va ser realitzat per Isidre Espinal, fill d'una nissaga d'escultors de Sarral. Hem d'afegir que les figures que rodegen els sants metges són les de Sant Francesc Xavier i Sant Pelegrí, que actualment les podeu contemplar al vestíbul de l'Ajuntament, entrant per la plaça de l'Església. Aquest retaule va ser cremat durant la Guerra Civil i posteriorment es col·locà un nou retaule, molt més senzill, amb l'estructura i cos d'alabastre, on s'ubicaven les figures dels sants metges. El sostre ja va ser pintat amb uns frescos d'en Marià Fortuny, que es conta que aleshores era molt jovenet, i és en el 1966 que mossèn Anton Morell, que era el rector que hi havia en aquella època, va fer una proclama a tot el poble, va proclamar solemnement la necessitat d'arranjar o restaurar l'ermita dels Sants. I així, el 5 de febrer de l'any 1967, es baixen les imatges dels Sants. Aviat es va posar fil a l'agulla i s'encomanà l'estudi de la restauració a l'arquitecte sarralenc Josep Puigtorner, el qual, després d'estudiar-ho profundament i veient el ruïnós estat de l'edifici, va proposar de fer una ermita nova, respectant només l'absis gòtic, possiblement de la primitiva església. D'entrada això va crear moltes reticències a molta gent que tenien la imatge de l'antiga ermita i els semblava que no hi havia necessitat d'això. Després de diferents reunions, es va creure que sí, que la millor solució era doncs de fer l'ermita nova, ja que, per exemple, l'estructura de la teulada s'arrepenjava damunt de la volta de l'església. I tot seguit va començar l'enderrocament de la casa de l'ermità. L'execució de l'obra va anar a càrrec del mestre de cases Lluís Sabidor Rosselló, també de la vila. I els murs de pedra van ser pujats per margeners del poble. Quan dic margeners em refereixo a gent que a part de fer de pagès, es dedicaven a fer marges. Necessitant-se 130 tractorades de pedra de diferents llocs de la vila i a més de les utilitzades de l'antiga ermita. Dels margeners, la figura més destacada, segons les cròniques de mossèn Anton i els testimonis presents, va ser la del Josep Tudó Gassol, responsable de la col·locació més nombrosa de pedra a les parets de l'ermita. Hi van haver uns mesos
que eren els mesos d'hivern del 67 al 68, que no s'hi va treballar perquè el que calia fer era el forjat de l'ermita. I com que aquí som un país molt perjudicat de les glaçades, es va tinguer por que això no pogués perjudicar l'obra, amb la qual cosa es va endarrerir 4 o 5 mesos més la construcció de l'ermita. Quan s'estaven a l'inici de la reconstrucció de l'ermita, es va veure necessari de fer un camí nou per poder-hi pujar els camions i els vehicles. Pensem que també hi van participar molts pagesos amb els tractors, portant-hi material. De llavors ençà hi ha un camí asfaltat, una carretera asfaltada. Al peu de l'altar hi ha un rodet i al damunt una base de balcó. El 1969, al setembre, es va treure l'encofrat de la coberta i el dia 28 es va voler celebrar amb tota solemnitat la festa de Sant Cosme i Sant Damià. En aquesta imatge s'observa l'entrada del llorer de l'ermita, on en el seu interior hi havia ubicada una taula de pedra, un indret idíl·lic, on diferents generacions hi havien celebrat algun àpat. I fixeu-vos que la teulada, la coberta encara no està feta. Aquí falten les escales de pedra, encara no hi són, que es puja per una rampa de fusta. Aquest nen porta la típica paperina de Nissos, que durant molts anys es van vendre a la desapareguda botiga de records, ubicada al costat de la porta principal de l'ermita. Una imatge panoràmica de l'ermita, encara no hi falta la reixa vidriada. Primer pla de l'estructura del campanar, on s'observen les marques de l'encofrat que poc abans s'havia retirat de l'obra. Fixeu-vos en la part superior de la imatge i veureu el gran treball realitzat per l'Anton Torner, el Ton del Cisteller, on s'observa el teixit de canyís abans de ser retirat per dibuixar la coberta.
La plaça no està empedrada. Això no es va fer fins uns temps després d'haver inaugurat l'ermita. Aquest senyor que veieu en la imatge és l'Anton Torner, el Ton del Cisteller, responsable de fer l'entramat de canyes per tal de que, quan es tragués l'encofrat, quedés un teixit decoratiu sobre el formigó. Les noies que es veuen tocant la guitarra i interpretant cançons formaven part de l'església parroquial del Sagrat Cor de Barcelona, que també van interpretar càntics moderns de música religiosa durant la missa que es va dur a terme abans d'aquesta actuació. La imatge superior de la font, on hi ha ubicats els Sants Metges, era també un lloc d'encontre per les noies amb edat de casar-se, ja que la tradició indicava que tirant pedretes d'esquena dins d'aquest petit retaule trobarien a la seva mitja taronja.
Amb motiu de la inauguració de la nova ermita, es van dur a terme una sèrie de festes i esdeveniments, entre ells la quarta tirada al plat Premi Trofeu de l'Alabastre, que va tenir lloc el dia 20 de setembre, on hi van participar 40 tiradors vinguts d'arreu de Catalunya. Segons els escrits d'en Manel Moles, el camp de tir estava situat a l'indret conegut per Era del Cover, a la partida dels Freginals, prop de la població. El guanyador de la tirada va ser el reusenc Isidre Guinovar Regués i de Sarral hi van participar 11 tiradors. Un dels elements més destacables de l'ermita i que li confereixen aquest caràcter únic és l'excepcional reixa vidriada, elaborada pels ferrers del poble, Enric Freixas i el seu fill Josep Maria, sota la direcció i disseny d'en Grau Garriga amb la supervisió d'en Josep Puigtorner. Tot seguit, escoltarem les paraules de Josep Maria Freixas explicant el procés d'elaboració. El que són les portes de baix que s'obren i es tanquen per on passa la gent, això està fet al taller vell. Llavors, la reixa consta de 4 parts, que també el xassis també està fet al taller vell. El capellà va demanar a la gent que portessin les enyes aquí al magatzem del Baltall. Llavors el mossèn Anton va demanar al magatzem amb aquest home per portar-hi totes les enyes que els pagesos entregaven. És a dir, els pagesos quan agafaven les enyes per donar al capellà anaven i ho deixaven allí, tot amuntegat amb un munt. Llavors nosaltres quan vam tindre el xassis de les portes i el xassis de les reixes fets, llavors ho vam portar aquí i els vam posar a terra tots estesos, les 4 reixes dalt i llavors les 4 portes a baix, tot pla terra. A mitja setmana venia el Puig i el Grau Garriga. Primer, abans d'agafar enyes, el Grau Garriga va vindre amb uns folis on hi havia com unes pinzellades. Era ni més ni menys que allí on havien de col·locar les enyes amb les pinzellades. Quan va tindre això fet, llavors venien cada setmana, agafaven les pales i deien, mira, veus, la deixaven allí al damunt, veus, aquí. I llavors ells marxaven i jo, llavors, aquella setmana soldava tot el que havien posat allí al damunt. Way back a year ago.
Estem davant de l'església parroquial, som el 27 de setembre de 1970, dia en què s'inaugura l'ermita de Sarral. A 11:15, la processó sortia del temple parroquial, acompanyant les imatges dels sants fins a l'ermita, amb gran gernació i diferents autoritats civils i eclesiàstiques. Aquesta banda de cornetes i tambors, que era de Vila-seca, havia d'arribar a Sarral a les 9 del dematí per iniciar el cercavila, però va confondre Sarral amb Mont-ral i va arribar just en el moment ja d'iniciar la processó cap a l'ermita. Aquí els nans, que aquests nans precisament els va adquirir l'Ajuntament pensant en la festa d'inauguració de l'ermita. Aquí acompanyats amb la bocina. Aquí és tal com arriba la gent, molta gent, mai no havia vist a l'ermita tanta gent i s'entén perquè, vull dir, el poble de Sarral sempre se l'ha fet seva aquesta ermita. I tota l'obra, tota la construcció s'ha fet a l'esforç individual de cadascú. Els uns econòmicament, d'altres amb prestació personal treballant, d'altres amb transport, oferint materials siguin de construcció, siguin del que es pugui necessitar per l'obra. Tothom se sent joiós en aquest dia d'haver pogut participar. I tot seguit, la vella ermitana, de 80 anys d'edat, que es deia Teresa Pons Barroc, que per cert era la meva àvia, que havia viscut molts anys a l'antiga ermita, em va obrir les portes.
Aquí es veu l'obra tota acabada, pràcticament queden alguns detalls. Esperem que un dia o altre puguem posar una campana. I aquí a Sarral hi havia l'empresa de l'Isidre Magre que feia plats precuinats, que aquell dia va ser l'encarregat de fer el dinar de la festa. La missa solemne va estar concelebrada per l'il·lustre vicari general de l'arxidiòcesi, Monsenyor Francesc Vives, així com mossèn Anton Morell, prevere de Sarral i ànima de la nova ermita. Del conjunt de l'ermita cal destacar per la seva singularitat la reixa vidriada formada per eines agrícoles i també altres detalls que l'embellien, una obra realitzada per l'artista Grau Garriga. Si us fixeu, a l'interior de l'ermita, les cadires són de fusta. Els bancs de pedra que hi ha actualment no es faran fins passats uns quants anys. Els bancs de pedra simulen el nombre de costelles d'una persona. En un cantó hi ha una bancada menys, simulant les costelles d'un home. Veu perfectament l'absis gòtic de la primitiva ermita, d'un gòtic molt esvelt, molt bonic, i encara si s'hi fixem amb la foscor dels muntants que són de la Bastre de la vila, que és molt fosc.
Gràcies als reculls de premsa i escrits d'en Manel Moles, tenim informació d'aquella mateixa tarda, de 27 de setembre del 1970, del qual fa la següent crònica. Com a complement de la festa i a benefici de la nova ermita, es va celebrar un partit de futbol entre l'equip dels veterans del Futbol Club Barcelona i l'equip de Sarral. L'equip de veterans del Futbol Club Barcelona estava format per Amorós, Sitges, Olivella, Salvador, Martín, Jansana, París, Colomer, Betancourt, Arana, Bosch, Rifé, Ribelles i Manchón. L'equip de Sarral estava compost per Pallejà, Ricardo, Fuentes, Avelino, Duc, Tosset, Josep Maria Freixes, Josep López, Joan Freixes, Francesc López, Bonet, Serra, Caselles, Jové, Torrent, Tarragó, Felip, Soler i Mateu. A l'inici del partit tingué lloc l'acte d'imposició de la insígnia d'or del Club d'Esports Sarralenc, a l'Antoni Miró Ricard, imposada pel president del club, Josep Sans. El partit va acabar amb el resultat de 4-3 a favor dels veterans del Futbol Club Barcelona i al finalitzar l'encontre es va fer entrega del trofeu al capità de l'equip, Eduardo Manchón. La imatge que veieu a continuació és la d'Anton Bové, avantpassat de Cal Romeu. Ell va plantar fa més de 120 anys els xiprers més antics de la plaça de l'Ermita, com ofrena als sants per protegir les seves filles. Les eines de la portalada de l'ermita van ser donades per pagesos de Sarral i també de Montbrió de la Marca, així com d'altres estris relacionats amb l'alabastre. Un dels elements més curiosos que s'hi poden observar és el fòrceps donat per el doctor Adolf Andreu. Per aconseguir aquests elements, mossèn Anton feia anar els escolanets per les cases a demanar les eines i estris per poder-los incorporar com a ornament a la reixa vidriada. Sabíeu que les reixes ubicades a la porta de l'antic bar de l'ermita i la barana superior de la terrassa, que dona directament a la plaça de l'ermita, són les antigues baranes que separaven l'altar dels seients de l'ermita? El 23 de setembre de 1970, segons recull el llibre de mossèn Anton, Història de Sarrià, fa menció a projeccions de curtmetratges referents a temes locals i de l'ermita, filmades entre altres per Joan Moliner Cardona i Josep Andreu Caral. És a dir, que molt probablement aquell dia es va projectar la pel·lícula que hem vist avui de l'ermita, el 1969. A la façana de l'antiga ermita s'observen 3 figures santorals, que són els germans dels Sants Mitges, Sant Antimo, Lleonci i Euprepi. Tenint en compte les cròniques d'en Manuel Moles, el dia de la inauguració va comptar amb l'assistència de la televisió, que va fer un reportatge emès per la petita pantalla. La veritat és que seria molt bonic disposar d'aquest document gràfic emès aleshores per Televisió Espanyola. Sabeu quan va costar l'ermita? Segons el llibre Història de Sarrià, escrit per mossèn Anton, l'ermita va tenir un cost, el 1970, d'1.331.634 pessetes amb 50 cèntims.
és a dir, 8.003 euros amb 29 cèntims. Si tinguéssim en compte la inflació des de llavors fins ara, avui en dia, en el 2021, seria l'equivalent a 28.975.995 pessetes amb 44 cèntims. És a dir, 174.149 euros amb 24 cèntims. Com podreu deduir, una obra de tal magnitud no hagués estat mai possible sense la col·laboració i aportació desinteressada del poble, ja que aquests imports només cobririen una petita part del que costa una construcció d'aquest tipus. Probablement, els noms que més es relacionen amb l'ermita són el de mossèn Anton, Josep Puigtorner i en Josep Grau Garriga. Van ser l'impulsor, dissenyador i creador de tot o part d'aquest projecte. I el poble de Sarral va fer-ho possible.